Benvinguts i benvingudes a una nova sessió de l'Òpera a l'Abast. En aquest cas, ja sabeu, continuem amb el format online i acabeu d'escoltar una de les músiques més conegudes de l'òpera, Els contes d'Hoffmann, que properament es podrà escoltar al Gran Teatre del Liceu. Si us heu fixat, avui tenim una incorporació a aquest grup de músics que sempre ens acompanyen. En aquest cas és al piano la Vanessa García. Tenim també, com sempre, al violí a la Birgit Euler i tenim al violoncel al Matthias Weimann. Més endavant tindrem la sort de poder escoltar tota la barcarola sencera. Però vull parlar-vos una mica d'aquesta òpera, Els contes d'Hoffmann. I en concret parlarem primer del seu compositor, Jacques Offenbach. En aquest cas, potser que no és massa conegut per vosaltres, però segur que us sona una música que és molt famosa, que és el famós Can-Can d'una de les altres obres que va escriure ell. En aquest cas, en Els contes d'Hoffmann, veurem que hi ha moltíssima música i que Offenbach el que fa en aquesta òpera és voler apropar-se, i ho aconsegueix, a la gran òpera francesa. Fins al moment havia escrit, sobretot, operetes, música que no era tan sèria com aquesta, però després, al final de la seva vida, es va adentrar en escriure aquesta gran música. Offenbach no va assistir a l'estrena de la seva gran òpera. Va ser un any després de la seva mort, a 1881. Es va estrenar a París i, curiosament, a Barcelona, es va estrenar a un teatre que ara no existeix i que no sé si us sonarà, que és el Teatre El Dorado. És un teatre que estava ubicat a Plaça Catalunya. A més, va ser molt curiós perquè l'estrena, en 1905, es va estrenar aquesta òpera ni més ni menys que en castellà. Com el títol ens indica, la història està basada en un personatge, un autor del romanticisme que és Hoffmann. Aquest autor, a més d'escriptor, era també pintor, artista, va fer caricatures i fins i tot va escriure una òpera. És a dir, era una personalitat molt especial. El llibret d'aquesta òpera està basat en els contes, en alguns dels contes, que va escriure Hoffmann. I fins i tot, com també ell mateix feia a les seves històries, en aquesta òpera, Hoffmann és un dels personatges. El Matthias, amb el violoncel, ens farà d'Hoffmann i podrem escoltar aquesta ària d'inici de l'òpera. Com a gran òpera francesa, és una història llarga i molt rica. De fet, no només ens explicarà una història, cada un dels actes ens narrarà la història d'una protagonista.
Fins a 22 són els cantants solistes que apareixen en aquesta història. Ja veieu que es necessita un repartiment molt gran i a la vegada molt especialitzat en cada un dels papers. Un altre dels moments destacats que us volem presentar avui i que tenim moltes ganes de que escolteu és el que passa en l'acte número 2, que és el dedicat a Olímpia, un dels amors impossibles d'Hoffmann. Veieu que aquesta protagonista és una nina autòmata. Fixeu-vos. Les músiques que podem escoltar en aquesta sessió estan interpretades pels nostres artistes que formen part de l'orquestra, però que en aquest cas no poden tocar tots els instruments alhora, es reparteixen les veus. La següent ària que podrem escoltar conté un solo del concertino, del violí principal de l'orquestra. En aquest cas tenim la sort de tenir amb nosaltres a la Birgit, que ens interpretarà i ens farà aquest inici tan conegut.
Ara sí, gaudirem amb la música amb la qual hem iniciat aquesta sessió, que és la famosa Barcarola. En aquest cas, tindrem un diàleg entre Julieta i Niclós, interpretat per la Birgit i pel Matías. Moltes gràcies, ens veiem al Liceu.